Vinga, doncs bon dia a tothom. Mirarem de ser breus perquè em sembla que ja porteu moltes hores. Bé, per aquells, si encara hi ha algú que potser no ho sap, existeix a l'àmbit de la Generalitat un tramitador d'ajuts i subvencions que l'anomenem TAIS i que suposo que molts de vosaltres el coneixeu perquè veig moltes cares conegudes. En el moment en què es va iniciar la configuració, el dibuix del que havia de ser TAIS, del que nosaltres en diem el model de TAIS, es va fer el dibuix aquest que teniu aquí a la paret, on diguem-ne, es van dissenyar diversos mòduls. Llavors, el mòdul verd, que és el més gran, és el tramitador. D'acord? És el tramitador d'ajuts i subvencions TAIS. Aquest tramitador, com bé sabeu, es troba ja en funcionament. Vale? Hi ha tot un altre conjunt de mòduls al voltant que també es van dissenyar al primer moment i que es van posant, es van treballant a poc a poc. De tots aquests, bueno, veieu que hi ha el canal d'ajuts i subvencions, no s'ha començat, gestió de convocatòries, que el començarem ben aviat, el tema gestió del frau, que no s'ha començat tampoc, i el business intelligence, que tampoc s'ha començat. I de moment no tenim tampoc en calendari el poder-lo començar. Després hi ha el paquetet blau, que és el que anomenem dades de tramitació, el que nosaltres en diem el pot de dades. En aquest pot de dades és on s'hi aboquen totes les dades relatives a la tramitació dels expedients i de les convocatòries que es configuren en el tramitador d'ajuts i subvencions. Aquest és el pot de dades. Aquí dintre és on hi tenim nosaltres les dades. Bueno, no he dit, ara estic pensant que potser el que no he dit al principi és que l'exposició aquesta la faríem amb dos trossos. Jo us explicaré una mica el que és el pot de dades a dins del model TAIS i el Xavier us explicarà una mica quina és l'ús que n'estan fent dins del Departament de Cultura en aquests moments. Bueno, em torno a centrar en el tema. Tenim el mòdul de dades de tramitació. En aquest mòdul, com us dic, hi ha totes les dades, s'hi aboquen totes les dades del tramitador. Llavors, què en fem de tot això? Bueno, en el paquet aquest de dades, en el mòdul aquest de dades de tramitació, aquest mòdul té un objectiu prioritari, que és poder explotar, poder fer ús de totes aquestes dades que es van generant en la tramitació dels expedients de sol·licitud i d'atorgament dels ajuts. Llavors, els objectius quins eren? Doncs els que veieu aquí. D'una banda, la integració de les dades de TAIS per tal de poder explotar la informació d'una manera senzilla. Insisteixo que, com heu vist en la primera transparència, al llarg dels anys, i espero que no tardar gaire, doncs hi ha d'haver un sistema de business intel·ligents que ens permeti fer una explotació més acurada de les dades, diguem-ne. Això que estem fent ara, doncs, com veureu, és una solució intermitja, però bé, és una solució que té les seves possibilitats. Quines altres avantatges tenim en el sistema actual? Doncs el pot aquest de dades també té com a objectiu integrar totes aquelles dades d'altres tramitadors. Per aquells que no ho sapigueu, en el mes de febrer es va aprovar un acord de govern, l'acord de govern del model de tramitació d'ajuts i subvencions, que obliga també a que totes aquelles convocatòries que es tramitin per d'altres tramitadors, pel motiu X que sigui, que no es tramitin a través de TAIS, totes aquestes dades s'hagin d'abocar també en aquest pot de dades. És a dir, aquest pot de dades ha de contenir, d'una banda, les dades que procedeixen del tramitador, les dades que puguin procedir d'altres tramitadors dins de l'àmbit de la Generalitat que pel motiu que sigui doncs no estiguin dins de TAIS, i finalment un tercer paquet que seria que pretenem també abocar-hi totes aquelles dades que estan residint en aquests moments amb d'altres tramitadors anteriors al funcionament de TAIS, és a dir, els departaments, alguns departaments, tenien altres sistemes d'informació amb anterioritat i es tractaria de que al llarg del temps es puguin anar abocant totes les dades de tots aquells expedients antics també en aquest pot de tramitació. És a dir, aquest pot de tramitació a la llarga ha de contenir les dades que procedeixen de TAIS, les dades que procedeixen d'altres tramitadors i les dades que estaven contingudes en tramitadors anteriors a l'existència de TAIS. Per tant, a la llarga aquí dintre hi hauria de ser tot, en majúscules. I tot això, doncs, amb quin objectiu? Doncs amb l'objectiu de tenir-ho, evidentment, però també amb l'objectiu de poder-ho explotar. Com ho explotem? Doncs ho explotem d'entrada amb informes predefinits i amb informes ad hoc. Com es fan aquests informes? Com us he dit,
A la llarga hi ha d'haver un sistema de business intel·ligents que ens permeti fer una explotació extensa de les dades. Mentretant, què tenim? Mentretant, Accenture, que és qui ha construït el pot de dades, doncs ens ha cedit una eina, que és MicroStrategy, jo no sé si algú altre la utilitza doncs, per l'explotació d'altres eines, i MicroStrategy doncs, és una eina que ens permet, d'una manera relativament senzilla, com veureu després, doncs, poder fer un ús d'aquestes dades. Bé, aquest és una mica el dibuix que us he explicat, eh? És a dir, l'anàlisi de la informació de les dades que es fa en MicroStrategy té tres fonts, les dades que procedeixen de Taís, del tramitador d'ajuts, les que provenen d'altres tramitadors i també doncs, tot el tema dels històrics. En el tema dels històrics s'ha fet una primera prova d'abocar dades amb dades de presidència i de cultura, però és un tema que encara estem treballant. Quina és la finalitat de tenir un únic repositori de dades? Bueno, suposo que no us explicaré res de nou si us dic que doncs, la finalitat és integrar en un únic lloc totes les dades de les diferents aplicacions, explorar també les dades per millorar l'operativa dels departaments. Com ja veureu, les dades que s'han anat abocant, les dades que podem explotar a través de MicroStrategy, el Xavier us explicarà, però diguem-ne han estat consensuades amb un grup de treball. I el resultat final és que a través de MicroStrategy nosaltres el que podem obtenir és un tipus d'informes que no són els informes de gestió que poden necessitar els departaments quan estan treballant amb el tramitador d'ajuts i subvencions. És a dir, la idea no va per tenir un informe immediat que ens permeti veure doncs, com està la gestió avui i al cap de 3 hores treure un informe nou que ens permeti saber com està la gestió el dia següent. La finalitat, el que ens permet aquesta eina és fer algun tipus d'explotació de dades més adreçat al que podríem dir gabinet tècnic, és a dir, més adreçat doncs, a resposta de preguntes i anàlisi de dades d'exactament què s'està fent. Els informes que podem obtenir a través de MicroStrategy procedents del pot de dades són aquest tipus d'informes, és a dir, informes d'anàlisi doncs, que podrien correspondre doncs, al que seria una direcció general de pressupostos, una direcció d'anàlisi, per tal de veure doncs, quin és l'impacte del conjunt de subvencions que s'estan donant doncs, tant a nivell de departament com a nivell de la Generalitat. És un tipus d'informe que també pot respondre doncs, a preguntes de consellers a l'hora de fer visites, a l'hora de passar informacions doncs, a alta direcció. Però no és un informe per saber exactament quina és la diferència en la tramitació entre el que tenia avui, entre el que tenia ahir i el que tinc avui. MicroStrategy, com veureu, també és una eina que d'entrada permet personalitzar els informes i, per tant, doncs no anem als informes predefinits que mai acaben de contentar ningú. Els informes predefinits són informes que moltes vegades es dissenyen amb la millor voluntat possible i que finalment la meva experiència personal és que els resultats mai acaben de contentar ningú perquè cada departament al final acaba necessitant doncs, respostes diferents a preguntes diferents. I a més, tothom està molt acostumat a treballar doncs, amb un tipus de dades o amb un tipus de sortides i és difícil donar sortida a tothom. Finalment, l'avantatge també d'aquest pot de dades i de la seva explotació a través de MicroStrategy és que tothom pot veure les dades de tothom, d'acord? És a dir, el normal és que tu l'explotació doncs, la facis en relació a les convocatòries del teu departament, però és possible també doncs, saber doncs, si pots arribar a explotar doncs, les dades del conjunt de la Generalitat i, per exemple, doncs, saber si a la comarca de l'Alt Camp es concentren els ajuts en molta major mesura que la resta de comarques del país. Bueno, les avantatges de MicroStrategy. Les avantatges de MicroStrategy és que és una eina que cadascú se la treballa ell mateix. És a dir, tothom, la gent que hi té accés, la gent que els departaments decideixen que hi tenen accés, es poden generar ells mateixos els informes sense necessitat d'àrea TIC. No es necessiten coneixements específics, és a dir, és una base de dades que té una capa semàntica, és a dir, doncs, que totes les dades tenen un nom que els usuaris són capaços d'entendre, que permet que tu hi puguis treballar sense haver de requerir doncs, ni grans coneixements ni ajudes de tercers. El manteniment de les dades és senzill i l'obtenció de les dades es fa de forma segura.
Les dades de TAIS en el pot de dades s'aboquen una vegada a la setmana, els caps de setmana concretament. Per tant, com us deia, no és, diguem-ne, no trobareu mai aquí la resposta a l'estat, diguem-ne, de les meves convocatòries avui i ara. Sempre estarem treballant, doncs, amb dades consolidades amb anterioritat, amb dades del cap de setmana, d'acord? Vull dir, amb això ja us indico que pel que fa al temps, doncs, és un tipus de, els informes que aquí es poden obtenir són informes més adreçats a l'anàlisi que no pas a la gestió diària. També, com us deia, són dades en què tothom veu el que té tothom. Els informes que s'obtenen, de totes maneres, tu els pots guardar tant com informes privats com informes públics. És a dir, pots tenir els teus informes privats i els pots guardar i els pots reexecutar quan vulguis, i a la vegada també, doncs, hi ha informes que, si vols compartir amb tercers, doncs, és possible realitzar-ho. Bueno, jo ara tenia aquí unes transparències tenia unes transparències del que és MicroStrategy, però potser ja el Xavier ja us entra directament i us ensenya l'eina. Hola, bona tarda. Se sent? Hi havia preparat una mica de quatre reflexions sobre aquest sistema i després ensenyar-vos com funcionava una mica. No fer una formació, evidentment, de com funciona, sinó ensenyar-vos les funcionalitats que té. Quasi que ho faré tot a l'hora, perquè anirem més ràpid i crec que serà més operatiu. Val? Em posaré a la tornada. L'enllaç seria aquest i podeu accedir des de qualsevol ordinador que tingui internet. I el password d'entrada seria el que feu servir per entrar a l'Atri o l'aplicatiu que tingueu corporatiu. Vale, ara veureu el meu DNI, que ningú se l'apunti. Val? Val. Això seria l'entrada. Val? Veieu que funciona via web? I perquè us feu una idea molt bàsica, això ve a ser una mica, marcant les distàncies, com una taula dinàmica d'Excel, però amb moltes més funcionalitats. Val? És a dir, tenim el TAIS, que és la tramitació. Aquesta tramitació del TAIS bàsicament ve per un formulari de sol·licitud, que és un formulari que ja es parametritza via TAIS, i tenim unes dades de tramitació que executen els tècnics de les subvencions. El TAIS el que fa és resumir aquestes dades. Val? Vull dir, jo sempre poso un exemple. No? Vull dir, la plataforma funciona, però és molt prosaic això que diré ara, però si tu tens un congelador molt bo que hi poses barretes d'aquelles de cranc, per bo que sigui el congelador, quan es congelis no seran gambes de Palamós. Val? És una tonteria, però és a dir, la qualitat de les dades anirà en funció de com decorada sigui la tramitació de les subvencions. Val? Aleshores, resumint molt, us ensenyo com s'executa un informe. Seria un nou informe. Com ha dit la Rosa, els informes es poden compartir, es poden enviar per mail, es pot enviar un enllaç per correu electrònic, es poden exportar a Excel, és a dir, té totes les funcionalitats ofimàtiques i d'internet que requerim avui. Seria un informe en blanc. Val? I, per exemple, bàsicament ens hem de fixar en dues coses. Una serien els atributs. Els atributs són les dades que tenim a TAIS, bàsicament. Tothom està familiaritzat amb TAIS? Perquè jo ho dono molt per fet. Bueno, els atributs serien, doncs, si ho veieu bé, doncs, les accions. Les dades d'adreça de beneficiaris, convocatòria, expedients, finançament, línia de subvenció, persones sol·licitud i sol·licituds. Bàsicament això seria, ja veureu les dades que hi ha a dins, i d'altra banda tindríem els indicadors. Els indicadors són les dades que nosaltres volem explotar. Farem un nou informe, per exemple,
imagineu que vull saber jo de... Jo pertany a l'OSIC, que és l'entitat, l'empresa pública del Departament de Cultura que s'encarrega de donar subvencions, i voldria saber quin import atorgat tinc aquest, durant aquest 2017, per exemple. No? Doncs me n'aniria, per exemple, a finançament, perdó, línia de subvenció, val? I faria bàsicament com una taula dinàmica. Val? Posaria aquí les dades, val? I després m'aniria a indicadors. Perdoneu, perquè segons el navegador canvia una mica l'estructura. Indicadors. Veieu, en els indicadors tenim les dades que podem explotar. Val? Porta atorgat actual, inicial, disposat, pagat, justificat, etc. Aprofito per dir una cosa, que nosaltres vam fer un grup de treball quan es va crear, quan es va intentar definir el TAIS, el BI, i clar, cada departament té les seves peculiaritats. Val? El que per mi és molt important, per un altre departament potser no ho és. Hi ha molts tipus de subvenció. Hi ha subvencions de concurrència competitiva, de no competitiva, hi ha subvencions en espècie. La periodicitat de les subvencions és molt diferent. Hi ha subvencions de 4 anys. És a dir, al final el que has de fer és, quan dones dades d'un altre departament, és conèixer una mica la casuística. Jo de moment ho faig servir amb dades de l'OSIC. Doncs, per exemple, aquí posaria, per exemple, l'atorgat actual, no l'atorgat inicial, perdoneu. Val? I, com us deia, que això és bàsicament com una taula dinàmica, puc escollir una sèrie de filtres, que els posaria aquí. Ara estic anant molt lent, però a l'hora de fer-ho és molt més ràpid. Convocatòria, per exemple. Fet i fet, configures una matriu de files i columnes, posant-ho, muntant-ho com tu vols, i amb el, diguem-ne, i amb l'indicador al mig també que vulguis. Val? Fixeu-vos, aquí he tret dades de tots els departaments. Val? Si ara jo volgués filtrar la meva unitat gestora, que seria el Departament de Cultura, doncs m'aniria a... Perdoneu, que és que el navegador és diferent, i el menú d'atributs i de... Rosa, el menú d'atributs i de... indicadors diferent aquí. Perdoneu un segon. Val. Manera d'atributs, per exemple, o finançament, i val. Unitat gestora, per exemple, ho posaria a un filtre. I ara sembla que no vol fer-ho. Segon. Val, ens anem al filtre, per exemple, i aquí a seleccionar ens sortiran totes les unitats gestores que ja han introduïdes, i ens han sortit els... Bueno, és igual, en trio una qualsevol. Val? Aplico i executo l'informe. Val? Aquí no han atorgat res. Val? Si jo vaig amb un altre, per exemple... Trec el filtre, per exemple, i n'executo un altre. És que ens han canviat el navegador. Perdoneu, hi ha un petit problema amb el navegador, que el menú canvia absolutament amb el que estic jo acostumat. Val? Per això és una mica més... Disculpeu una mica. Val? Atributs... Pots canviar de navegador, em diuen? Sí, provem-ho. Acabarem abans, potser, no? Espera, deixa'm provar un informe, Rosa, i si veig que no me'n surto... Sí, ensenyo l'informe. Sí. Organisme. Aviam, seleccionar. Val, aquí ja em surten. Departament de Cultura, li dic a l'OSIC i aplico. Val? I diria que no tenim cap més filtre. Llavors executo l'informe. Val? Fixeu-vos, aquí em surten les dades que tinc atorgades de l'OSIC
durant aquest any 2017. Val? Aquest informe, que ara el tenim fet, podem fer moltes coses. Aquí tenim un menú d'inici, eines, dades, el podem exportar. Jo generalment el que faig sempre és exportar-lo a un Excel. Val? Aquí tens una sèrie d'opcions per quan el vols exportar a Excel, li pots donar el format que vulguis, ho pots exportar amb CSV baixa, ho pots exportar amb format... Val, les típiques funcionalitats de l'Excel. Val? I ara doncs l'executem. Ara s'està descarregant. Val? Ja tenim aquest informe. Val? De la mateixa manera que he fet una taula, podem fer un gràfic. Aquest gràfic no tindrà molt sentit perquè hi ha moltes dades, però imagineu que són poques dades i es poden convertir en un gràfic. Val? Li puc tornar a dir que em posi un gràfic o una taula a la vegada. Val? Ho puc exportar a PDF. Això està molt bé. Quan exportes a PDF et permet paginar-ho. Sabeu que a vegades que fas un PDF i et surt un Excel amb mitja taula en un costat, mitja taula en una altra pàgina, etc. Això et permet, doncs aquí pots dir-li quantes pàgines dalt i vols de baix. Val? I ho pots exportar. Val? Ara queda molt petit perquè li he dit només 3 pàgines, però si li dic 5 pàgines així es quedarà bé. Val? Ho tanco. Aquest informe el puc guardar. Val? El puc guardar. Imagineu que jo el guardo avui i la setmana que ve el torno a executar. Si durant aquesta setmana hi ha hagut atorgaments per part de l'OSIC, ja recolliré aquestes dades. Val? És a dir, l'informe és viu. Val? És a dir, el guardes com una plantilla i tu ho vas executant. Una cosa bastant clàssica que ens demanen al meu departament és temes d'àmbit territorial, per exemple. Aviam, tributs. Imagineu que volem saber... per àmbit territorial. Podeu dir alguna cosa, si voleu triar alguna... Va, per línia de subvenció o per unitat gestora. I un indicador que seria, per exemple, a l'atorgat inicial. Val? Veieu que va molt ràpid, que executa moltes dades, perquè és a dir, darrere TEIS hi ha moltíssimes dades, perquè hi ha dades de tots els departaments, i s'executa molt ràpid. Val? Veieu que aquí ens ha fet a l'àmbit territorial. Imagineu que aquí li vull afegir l'import pagat. Doncs és tan fàcil com venir indicadors i arrossegar l'import pagat. L'executo. Val? I bueno, veieu una mica la funcionalitat. Com us deia, això es pot compartir, ara perquè no el tinc gravat, però bueno, si ho guardo, es pot gravar l'informe, guardo l'informe EAPC. Veieu? Puc enviar un enllaç per correu electrònic amb aquest informe. Val? El pots enviar per correu electrònic també. Val? No sé si ho pots compartir a les xarxes, diria que no, però tens un exemple HTML. Es pot compartir HTML si voleu penjar coses al web, etc. La veritat és que va molt bé. Fins i tot podem fer coses com si vaig molt lent o vaig a tallar, m'ho dieu, Val? Vull dir, més o menys la gent ja ha vist com funciona. Val? Podem afegir indicadors nous, si volem. Podem posar sumes, totals, on vulguem. Podem ordenar. Té una mica les funcionalitats de l'Excel més avançat. Dir-vos que aquí no hi ha totes les dades que hi ha a TEIS, perquè llavors el sistema jo crec que es feia ja molt pesat a l'hora de transferir les dades. Llavors, ho has mig comentat tu, Xavier, abans, es va fer un grup de treball, en aquest grup de treball es van definir
quines dades del pot de dades treballaria MicroStrategy. És a dir, aquí no hi és tot allò que hi ha al pot de dades. No hi són totes les dades de tramitació dels expedients de subvencions ni de les convocatòries. Hi ha una selecció que es va fer, ja us dic, en un grup de treball transversal, que hi havia gent de departaments, hi havia gent del Departament d'Economia, de la Direcció General de Pressupostos, i ara no recordo, qui més. És a dir, aquí no hi és tot, sinó que hi ha una selecció àmplia, però selecció a la fi a la cap. Clar, jo crec que, per exemple, nosaltres volíem posar l'àmbit, per exemple, a l'àmbit cultural seria una dada que estaria molt bé que recollís. A banda del departament, de quin departament donar dades, voler fer una agregació per àmbit, doncs, per exemple, arts escèniques, no? I que puguis fer la... El problema és que em sembla que encara el formulari no recull de la mateixa manera què vol dir àmbit per tothom, val? I no és un paràmetre comú. Val? Però a mesura si anem avançant tots en fer servir el mateix formulari i en parlar tots el mateix idioma, cada cop podrem tenir dades més desagregades. Ja ho heu vist una mica. Doncs, fins aquí, no? La ponència, última ponència. Moltes gràcies.